Aquí ens divertim amb els cracs i els catacracs. Aquí no se'ns escapa ningú. No us estic veient perquè he anat al súper. Aquí la política ens fa riure. Calleu, és bones. Aviam la baixada. Aquí traiem punt a l'esport. Ah, va, és així. Aquí tenim sentit de l'humor. Aquí, TV3.